Estem al Montreal, en català pot ser? Com vulguis, sí. Estem al Montreal, que és una associació cultural, sociocultural, és un espai inusual que hem creat fa 2 mesos que estem oberts i tracta de ser una proposta nova d'oci amb compromís, compromís a nivell de sostenibilitat i d'incentivar els projectes que motivin una mica a la creació d'espais per acollir propostes de tipus artístic, de tipus musical, de tipus cultural, iniciatives una mica fora del que és el normal, no? Del mercat ara mateix d'oferta d'oci. Com tots els inicis és molt complicat, molt difícil i és un repte i bueno, estem tenint dificultats, com no podia ser d'una altra manera, però bueno, hem estat entrenant-nos per resistir i per ser resilients durant els últims anys i bueno, intentarem resistir tot el que puguem per poder defensar aquesta proposta que intenta també ser un recolzament a la feina de la gent que comença a nivell artístic i a nivell cultural, no? Estem barrejant diverses coses, intentem també oferir espai per teràpies naturals, per una mica buscar el benestar personal i el benestar col·lectiu, també creant sinergies amb tot tipus de col·lectius que vulguin aprofitar un punt de trobada i un espai que estem faltos ara mateix a la ciutat. Això també és la seu del partit cannàbic Llum Verda, Luz Verde, que és una proposta que, bueno, després d'uns mesos tancats a la presó tenim molt temps per pensar i després de... T'ho resumeixo molt ràpid, així esquemàticament, després de molts anys fent propostes a nivell polític per apropar-nos a el que és una legalització del cannabis i després de defensar amb una llei que va culminar el 2017 aprovada al Parlament de Catalunya amb recolzament de tots els partits, menys els 9 diputats del PP que hi havia en aquell moment, es va aprovar una llei per el que és l'activitat de les associacions cannàbiques que va ser tombada pel Tribunal Constitucional, com moltes lleis a nivell català. Doncs després de tot aquest període de negatives i de tombades de tribunals, vam decidir que potser un altre tipus d'estratègia seria infiltrar-nos a dintre dels parlaments on es proposen les lleis, on es fan les lleis al poder legislatiu, que seria el Congrés dels Diputats en aquest sentit, però qualsevol parlament o entitat o regidoria com a nivell local també podria ser, doncs per poder tenir un escó, una cadira on fer propostes de lleis i també actuar com a bisagra, no?, en segons quines decisions. I bueno, aquestes són les primeres eleccions que ens presentem a Barcelona i a Madrid, i a un poble de Navarra, i són un escalfament una mica per el que ens interessa, que són les generals al desembre. Se denomina Partido Cannábico Luz Verde y estará presidido por la activista Fernanda de la Figuera, conocida como Abuela Marihuana. Así se ha decidido en una asamblea celebrada el sábado en la que participaron de forma presencial y telemática personas afiliadas al grupo. La agrupación pretende concurrir en todos los pueblos de España en las elecciones de 2023 para poder presentar una ley integral del cannabis adulto para todos los usos en el Congreso de los Diputados. Llavors hi ha un grup de joves que ens van proposar presentar una candidatura de Luz Verde i bueno, tenim unes possibilitats de tenir el primer alcalde cannàbic del país i del món. Com es diu el poble, perdona? Murillo el Fruto, a la comunitat de Navarra. Bueno, la campanya amb 0 mitjans, amb molta motivació i treball voluntari, estem fent un míting a cada localitat on ens presentem. Vam fer al Murillo el Fruto el 13 de maig, aquest dissabte passat el 20 de maig vam fer a Barcelona i aquest divendres 26 de maig serà a Madrid, a la plaça Colón. Bueno, resistim perquè la veritat que tota lluita política porta les seves conseqüències i nosaltres estem tocant un tema delicat que és el cannabis i creiem que una legalització comportaria molts beneficis a nivell social per tota la societat, no només pels usuaris, i això ens ha comportat arriscar la nostra llibertat, que és el més sagrat després de la vida,
i té aquesta part també, diríem, romàntica de sacrificar-nos, però no com a màrtirs, sinó per intentar revertir la situació i que aquesta situació de prohibicionisme injusta i irracional s'acabi d'una vegada i podem defensar la nostra proposta de vida també, no? Això no ho diria molt alt perquè després potser em treuen el permís que m'han donat, però no, en principi nosaltres hem demanat l'indult. Això comporta un reconeixement i emprendiment que, fins a cert punt sí som conscients que estàvem una mica amb la línia, no? Amb la línia de la legalitat, però sempre defensant que nosaltres el que volíem era defensar un cultiu i un consum amb responsabilitat, no? I que reverteixi a la resta de la societat en llocs de treball, en impostos i en generació d'activitat econòmica, tal com està succeint a molts països. I llavors creiem que quan hi ha lleis que considerem injustes, aquestes s'han de desobeir per poder fer propostes de lleis més justes, no? No som els únics, hi ha molta gent que ho està portant en silenci. El que passa que nosaltres vam ser dels primers, vam créixer molt, teníem un local molt agraït i ens van exposar deliberadament, diria, a la premsa i als partits polítics, que vam anar al Parlament allà a parlar amb tots per exposar el que estàvem fent. Aquesta exposició, sobreexposició, sí que ens va portar com a conseqüència que ens van agafar una mica com a caps de turc per donar exemple a la gent que s'estava motivant per començar projectes d'aquest tipus, cosa que no va funcionar perquè la gent ha seguit obrint associacions i obrint projectes d'associacionisme cannàbic, i a Espanya hi ha 2.000, i a Catalunya la meitat, i a Barcelona la gran majoria. Llavors, potser l'estratègia de la por a vegades funciona i la repressió també, però en aquest sentit crec que la societat va per davant i és la política que s'ha d'adaptar a l'evolució social, no? Jo crec que aquest és el camí. Ara mateix l'ordenança que s'havia fet a Barcelona, com a molts municipis, va quedar tombada pel Suprem també. Llavors estan tots amb el cul a l'aire, vull dir que en qualsevol moment poden entrar i acusar que s'està venent droga. Per una altra banda, s'estan fent inspeccions a nivell local a Barcelona, una mica per veure quines són les associacions que dispensen, les que no, on es consumeix. Jo crec que no ho tenen clar ni ells, perquè hem parlat amb els que estaven dirigint aquesta campanya d'inspeccions del Partit Socialista a l'Ajuntament de Barcelona, i ens van dir que no tenien clar si deixarien consumir a dintre de les associacions. O sigui que ja només no parlen de dispensar, sinó que parlen també de consumir. Llavors no té sentit. Una associació cannàbica on no es pugui consumir, no anirà la gent allà a xerrar del cannabis i consumir a casa, no té sentit, és molt irracional tot. Però la situació és que estan totalment desemparades i amb una inseguretat jurídica total. Clar, Barcelona sempre ha portat la capdavantera a nivell cultural, i una mostra eren aquests espais on hi havia moltes propostes artístiques, no? I sobretot musicals a nivell de DJs també, que trobaven el seu espai per poder compartir la seva feina. Però això vol dir que també estem mancats d'espais d'aquest tipus. Per això una mica la nostra iniciativa, ja que no podem fer una associació cannàbica, era oferir un espai cultural perquè la gent pogués compartir el seu art i mostrar la seva feina artística. Sí, estem totalment oberts, i el que nosaltres volem és que hi hagi moviment, i ara mateix estem acceptant propostes de tot tipus que ens semblen interessants. Ara mateix tenim la quota gratis, però a poc a poc, quan tinguem una mica més quantitat de socis, sí que començarem a aplicar una quota simbòlica de 5 euros mensual o alguna cosa així, per poder també financiar-nos d'alguna manera. Però de moment el que volem és atraure la gent i que coneixin l'espai i que puguin fer-lo seu, i també fer propostes de tot tipus. Have plenty for the wife and kiddies by and by. You should worry if the prices go up to the sky. A nivell judicial, a nivell legal, ara mateix estic complint condemna de 5 anys de presó, i ara mateix estic en tercer grau, el que vol dir que puc sortir durant el dia a treballar i tornar a dormir. I en el meu cas concret estic amb un permís
a sobre d'això del tercer grau, que implica que puc dormir a casa. Hi ha un control telemàtic, enviant la ubicació cada dia i anant a assignar una vegada al mes, a la setmana, perdó. I al meu company el que passa que no li han donat aquest permís perquè el van demanar per treballar, un permís laboral, per poder enllestir aquest projecte, i me l'han donat a mi però no a ell, per una mica explicant que si ens ho donen a un dels dos doncs ja ens podem organitzar, no? Bueno, esperem que d'aquí poc també li puguin donar a ell i puguem ja gaudir de poder dormir a casa amb les nostres famílies, però de moment la situació és aquesta. Ens queda un any per la llibertat condicional i 2 anys i mig per la condemna, que ja portem la meitat. Bueno, la presó ens ha permès editar un llibre que vam estar escrivint, tal com ens va aconsellar el Jordi Cuixart, que escrivissin com a teràpia, una mica per poder suportar la intensitat de la situació. Doncs vam estar escrivint, només com a teràpia, allà a la biblioteca, tancats tot el dia. Jo he llegit i he escrit més que la meva vida, i després quan vam sortir teníem aquests escrits que vam decidir publicar-lo, i a part d'això he après a viure una situació i una experiència. Jo soc sociòleg i m'interessa qualsevol experiència, més viure-la des de dintre, molt millor, i els que ho han patit més han sigut els meus fills, que només podia veure'ls una hora i mitja cada 15 dies. Però han sigut 4 mesos, una experiència intensa, com et deia, però suportable, i estàvem preparats per estar com a mínim un any, i han sigut només 4 mesos, que sí s'està fent llarg, és els 2 anys i mig de tercer grau, que és anar a dormir cada dia allà, menys el cap de setmana, però vulguis o no, amb fills petits és una situació molt incòmoda, i a nivell laboral també no et permet organitzar-te bé, no? Arran de la meva situació judicial vaig tenir que malvendre la meva part per poder tenir una mica de respiro a nivell econòmic amb la meva família, que no els hi faltés de res, però ara he recuperat una mica el contacte i estem fent una festa mensual en divendres tard a la terrassa amb DJs i una mica per reprendre una mica el contacte i per poder també tenir altres fonts d'ingressos. Aquest espai espero que se'ns faci petit, perquè ara mateix anem trampejant amb el que tenim, però m'agradaria que continués sent viu i que fos molt participatiu, que la gent pogués fer-lo seu i aprofitar tots els espais i fer propostes també interactives i participatives. Una mica la intenció és aquesta, no és per fer diners sinó per sobreviure, fer-lo sostenible i poder oferir tant de la ciutat com al barri un espai on ens trobem i on passin coses, no?